Estes riuades, la del 49 i la del 57, el que dius, Sime, i les xelaes que hi hagueren en el 46 i 56, les sequeres, tot això en aquella època, segons conta Duran, ja provocà que se parlara d'unes teories de la conspiració. Sí, estem parlant ell escrigué el 2 de novembre del 57 va escriure un article i on ja replega lo que dia la prensa, que era que la gente piensa, si no puede ser ajeno a ella, a la Riuà, las explosiones de bombas nucleares o el satélite artificial lanzado por Rusia el día 4 del corriente de octubre, que al modificar el equilibrio de la atmósfera puede dar lugar a estos fenómenos desorbitados de la naturaleza. Els terraplanistes sempre han existit. Sí, estàvem parlant ja de... Però per lo menos eren més originals. S'acabava de llançar l'Sputnik en aquella època, ja li tiraven la culpa a això. Sí, no, sempre hi havia aquests pensaments, però la veritat és que aquests canvis cíclics de tormentes, en els anys 40 va haver, se sap les xelaes, no? Però la sequera dels anys 40 va ser molt important. La sequera, què és? La sequera és calor, se calfa el mar, i quan venen tormentes especials, tormentes perfectes que se falquen en les muntanyes, passa això. Una anècdota de la sequera on va arribar en els anys 40, a mi me contaven els llauraors que els alxups del secà estaven sempre plens. Mira, si feia calor, que baixaven a armosar dins dels alxups perquè estaven secs. Uf. I entonces de la sequera dels anys 40. I car d'aquesta calor, després vinguen les tormentes. També en l'època dient que era tràgica les pluges, però al final dient, però mos deixen saó. Però diu, és que estem parlant d'unes èpoques agrícoles, no n'hi ha indústria. Però és que dient, però és que la sequera i les xelaes mos destrossa els arbres. I li tenien més por a la sequera i a les xelaes que... Però aquestes riuades també han fet molt de mal. Un dels barrancs que arreplegà l'aigua d'aquella pluja fou el del Carraixet. Se calcula que per Bétera passaren 1.500 metres cúbics d'aigua per segon, el que provocà una gran destrucció al poble. Amparo Domènech, Amparo, bon dia. Hola, bon dia. Com esteu, bé? Estem xerrant així de les conseqüències de les riuades del 57 i del 49. I del 49, vaja que sí. La riuada del 49 provocà 6 morts a Bétera i la destrucció de moltes cases i de 2 ponts. I de 2 ponts se trencaren. Sí. Perquè a l'eixir una aula tan violenta que venia molt forta de la Serra Calderona, de tota Airalt, arrossegar corrals, cases, i després tots els sencers de les cases, perquè la gent ja que veia llits fets per la l'àvia. I anar si la gent és que pogueren salvar els animals de llaurança, però tot no pogueren salvar. Inclús catastròfic, sí. T'he escoltat contar que hi hagué 2 dones que baixaren s'havien salvat, havien pujat dalt a l'andana i digueren, ai, que s'han deixat baixes diners en la mesita, i baixaren a per els diners. I baixaren els diners i no tornaren a pujar. I ja no tornaren a pujar i moriren. Sí, i moriren, sí, perquè pensaven que com l'àvia es començava pujant molt a poc, sí, però després... i pujava, i ara els xenos anaven dalt, però quan vingué la tropa les pillava baix i morien ofegades, sí. Així va ser, aquestes 2 dones. I també el cas de l'home que li diuen Federico Salabert, pues este senyor estigué pujant i ajudant els veïns a salvar-se, i la gent que passava pel carrer, mira, no vaig a casa, que n'hi ha molta aigua, i jo te pujo i dalt. I es pujava a tots, vingué la trompa d'aigua, se l'endugué a d'ell i no hi ha ofegat. Va ser l'únic home que va morir. L'únic home que se li va salvar a casa, Carlos Dalt, i a més a la gent que passava pel carrer. No te'n vaig, és que ve molt aigua, queda't així. Quan passi això, de ploure ja te n'aniràs. Els pujats dalt, però la tromba que vingué forta se'l va endur. I se va ofegar.
Fou una ruïna per al poble, no? I portar molta fam. Ruïna per al poble, molta. Perquè vides humanes, pues, com això és el més valuós, però l'economia en el poble va quedar molt danyada de totes les famílies d'aquesta zona. El poble es va volcar i el poble, la gent, pues, coneixia una família, coneixia l'altra, anava a ajudar-los a netejar o a lo que fora, no tenien animals perquè l'economia era domèstica. Menjaven de lo que cultivaven i de lo que criaven. Comprar-se comprava lo mínim. I l'aigua s'ho van portar tot. I l'aigua s'ho van portar tot. Aleshores, el poble va ser solidari. En Bétera tenim una fundació que és la Junta de Montes i Senyorio Territorial de Bétera, que front a això va ajudar el que pogué i aquest any l'IBI i els impostos municipals sigueren a càrrec d'aquesta fundació. Sí. I a Bétera no plogué aquest dia. No, a Bétera plogué molt, a Bétera plogué molt, i per això, fins que baixar l'aulla en tromba de la Serra Calderona, l'aulla que a soles s'arreplegava del terme, sols la del terme, per això anava pujant poquet a poquet. I quan la gent se la veia que això va pujant, doncs les quantes començava a anar-se cap amunt. I com este senyor veia que la gent venia de per el pa i venia de algo, deia, no te'n vagis, que l'auia puja, a veure què passa. El s'ajudar i després ell no pogués salvar-se. Però quan vingué la tromba, que venia tota de les àuies arreplegades de la Serra Calderona, és quan trencaren portes, s'ha trencat tot, n'hi hagué gent que estava per on venia la tromba i veia com sa casa assolia una paret, després una altra, ells anaven retirant-se, se'n pujaren més amunt, i aquesta persona contava, diu, jo tenia 5 o 6 anys, i allò era tan impressionant de que ara un borrego per ahí, ara la vaca per allà, i cada vegada nosaltres apartant-se perquè cada vegada faltava més casa. Això fou en el 49 i en el 57 passà pràcticament el mateix, la mateixa quantitat d'aigua, però afortunadament no hi hagué cap desgràcia humana. La Guàrdia Civil avisà i no morí cap persona. No n'hi hagué cap desgràcia. La gent quan veia que plovia, pues, el que no ho sabia o que no... perquè havia anat a pues, més recient allí o per lo que fora, estigueren tots avisats per la Guàrdia Civil, que la Guàrdia Civil, si no megafonia, anava quasi porta per porta, tots que pujaren a dalt, n'hi hagué gent que no tenia alts i estigué en la teulà. A mi m'ha contat una veïna que ella li va contar sa mare, claro, ella tenia un anyet o així, encara estava mamant, i sa mare, perquè ella no plorara, donant-li de pit, anava creuant de corral en corral per anar pujant, perquè entre el que és l'albereda i el que és el barranc, pues, hi ha com si fos una muntanyeta i allí no plegava l'aigua a les cases més altes. I allí se van refugiar. Però estigueren tots avisats i no hi hagué ninguna mort. Però pèrdues econòmiques les mateixes. Molt bé. De fet, en Bétera se feren pas damnificats del 49 un grup de cases amb preus tal, i per damnificats del 57 un altre grup de cases menys numerosa, menys nombrosa, però també, sí. Que la destrucció fou important. Fou important. Molt bé, Amparo, estem fora de temps. Dime. Sí, digues. Ja veure que aquestes coses passen perquè la climatologia és la que tenim. Sabem que a la tardor n'hi ha pluges virulentes, igual que n'hi ha una sequera grandíssima, que parlàveu antes de la sequera. Tenim en la tardor temperatures extremes i això, però la mà de les persones, la mà humana, que si Bétera ha estat protegida
sempre per un mur gran a defensar el poble de les pluges eixes i de les fontaes que diuen, que ve la fontà, que se plenaven d'aigua als ullals i es començaven a manar aigua perquè no entrara a les cases, n'hi havia un mur. Aquest mur se va destruir, les cases se van avançar més. La mà de l'home també fa molt per ajudar a aquestes danes, a aquestes gotes fredes, facin més mal. En la mitjana i no havia passat res en el moment en què se trenca el mur. En les cases se mengen. El joc de l'aulla han passat les barbaritats que estan passant. Tenim que respectar a la natura. Que la natura, cada un té el seu lloc. Això és el que volia dir. I l'aigua al final busca el seu camí. I busca el seu camí. Molt bé, Amparo, moltes gràcies. Adéu, bon dia. Bon dia, adéu. Molt bé, estem ja arribant al final. Una conclusió final, Josep. Bueno, sí que és veritat que la mà de l'home és fonamental perquè, com diuen els majors, el riu després trau les escritures. És a dir, un bancal que tu tens 2 fanecaes, o tenies 10, després a passar a 2 o a 0. Pues, quan arriba aquest caudal a zona urbana, pues lo mateix. Antes els majors tenien els seus valls d'aigua, on ja no se podia construir, ara avui en dia se construeix, el Carraixet, que algun dia ens donarà de parlar, està estrangulat baix en Almàssera, en Bon Repòs, en finques, i això és. Sí, la desconfiança en els humans, enllaçant en l'última conversació i en la de Josep, l'any passat l'Ajuntament de València aprovava un pal per darrere de Sant Miquel dels Reis en una zona on, en la del 49, el que era l'estació del tren, allí va ser un llac enorme des de Sant Miquel dels Reis fins a Massamagrell. I ara han recuperat un pall de principi dels 2000 i ja l'han donat llum verda en una d'aquestes zones que tard o pronte la natura va buscant desfogar-se. I al final l'aigua trau les seues escritures. Joan. Res, que n'hi ha un poble que no l'hem anomenat. En Benissanó també existeix, però en Benissanó no n'hi ha riuades. Benissanó és un poble molt ben construït, així és que ja sabeu, quan hi hagi pluges, tots per a Benissanó. Al castell de Benissanó. Anirem a Benissanó. Gràcies a tres per vindre. Fins així la tertúlia d'avui. Ja saben que ens poden escoltar divendres, dissabte i diumenge a les 10 del matí així en el 107.8 d'FM i ens poden veure en Facebook i dilluns per la nit en Telepobla. En la tècnica ha estat Marta Margalls. Gràcies, Marta. Pau, salut i que ho passen bé. Adéu. Cròniques edetanes, on el passat cobra vida. Cròniques edetanes.